Esquerra ha volgut parlar d'educació davant d'un símbol de les retallades, l'escola La Font del Rieral de Santa Eulàlia de Ronçana. El juny del 2012, el centre va tancar les seves portes 3 anys després d'haver-les obert amb un projecte pedagògic singular i amb diversos premis pel seu disseny. Aquí els números 2 i 3 de la llista han avisat que la formació dels més joves és clau pel futur de la Unió Europea. Es poden renunciar a moltes coses. Renunciar a aquesta escola és com renunciar al futur del país, al futur dels nostres infants. Volem recuperar una Europa que sigui referent mundial en qüestions socials, en qüestions de democràcia, en qüestions de progrés, no? Segons Esquerra, Catalunya no ha de renunciar a projectes com el de la Font del Rieral, i més quan tenen a veure amb la formació dels nens, a qui creuen que s'ha de convertir en els protagonistes de l'educació.